La Garrotxa i el Pla de l'Estany reben més menors no acompanyats. Des de fa 10 dies, 20 joves s'allotgen en una casa de colònies ubicada entre Sant Ferriol i Sant Miquel de Campmajor, que funciona com a centre de primera acollida. En el poble no ha d'afectar per res, i ells el que pretenen és, en el llarg del temps que estaran aquí, és com ajudar aquests nanos a sociabilitzar-se. Ha escollit aquesta casa perquè és un lloc, bueno, doncs, aïllat i que compleix, doncs, una mica, com si diguéssim, els requisits, no? Per poder-los acollir d'una forma correcta i adient. Benvinguts a les notícies. Amb aquest grup ja són més d'una trentena els menors d'edat que s'allotgen en centres de la Garrotxa, a més dels 20 que hi ha a Maià de Montcal des de l'agost. El Dia té més informacions que els avancem en titulars. Alguns ajuntaments de la comarca busquen remei a la problemàtica de l'incivisme d'alguns propietaris de gossos que no recullen els seus excrements. A Sant Esteve d'Envall ja s'està treballant en aquesta qüestió després que els veïns hi hagin pogut dir la seva. El Club Ciclista Infantil Olot reclama un circuit urbà per la creixent demanda ciclista a la comarca. Des del club asseguren que mesures com l'adequació de l'espai Bike Park a les preses són un bon exemple a seguir. La Fira de les Editorials Independents de Besalú, Liberis Liber, arriba a la 9a edició. Un total de 63 editorials participaran a la fira d'aquest any, que es celebrarà aquest cap de setmana i anirà acompanyada de diversos actes. Ja són 40 els menors no acompanyats que han arribat al sector d'influència de la Garrotxa. En Ràdio Olot ha avançat avui que un altre grup de joves s'allotja en una casa de colònies entre la Garrotxa i el Pla de l'Estany. Són una vintena que se sumen als que viuen des de finals d'agost a Maià de Montcal. Una vintena de joves d'entre 14 i 16 anys provenents del nord d'Àfrica viuen des de fa una setmana en una casa de colònia situada entre la Garrotxa i el Pla de l'Estany. Segons ha confirmat el director de l'empresa que gestiona l'equipament, Jordi Llopart, s'allotgen en una casa rural amb capacitat per a 30 persones, que forma part d'aquesta finca de Sant Ferriol, però que està localitzada al terme municipal de Sant Miquel de Campmajor. L'espai funciona en aquests moments com a centre de primera acollida i un equip de 10 persones d'una associació valenciana subcontractada per la Generalitat es fa càrrec de l'acompanyament dels nois. Dos dies abans d'allotjar aquests nanos, que van entrar avui fa 10 dies, el diumenge, doncs ja divendres vam rebre una trucada de la Direcció General d'Ajuda a la Infància fent-nos partíceps d'aquest problema social que ens trobem tots, que és l'arribada d'aquests nois, i mirant la nostra disponibilitat o no, doncs, en cedir l'ús d'aquesta casa per acollir aquesta mainada. Malgrat que va ser ell mateix qui va avisar l'alcalde de Sant Ferriol de l'arribada dels nois i no la Generalitat, tots dos envien un missatge de tranquil·litat als veïns. És a dir, tot i que en aquest cas, no, com que no els tenim ben bé doncs, dins el que és el municipi, però crec que sí que haurien d'haver avisat en el municipi en qüestió que està afectat. Sí que és veritat que l'empresa que gestiona aquesta casa de colònies també en gestiona una a Sant Ferriol. I també està doncs, a pocs metres del límit amb el terme municipal de Sant Ferriol. Per tant, els tenim a prop, però no els tenim dins del que és el nostre terme municipal. Et sorprèn veure l'il·lusió d'aquests nanos, d'una bona part d'aquests nanos, amb ganes d'aprofitar aquesta oportunitat, i em sorprèn el rati d'adults que els acompanyen. Penseu que per 20 nanos tenim 10 adults que els estan acompanyant, traductors, professors, doncs que estan permanentment amb ells. Llavors, en el poble no ha d'afectar per res, i ells el que pretenen és, en el llarg del temps que estaran aquí, és com ajudar aquests nanos a sociabilitzar-se. Amb aquest grup ja són més de 40 els menors no acompanyats tutelats per l'administració que resideixen a la Garrotxa. En el cas de Sant Ferriol, la previsió és que el seu pas pel municipi sigui temporal, aproximadament fins al març, mentre duri el procés d'acompanyament personalitzat. La Vall d'en Bas busca solucions per una problemàtica que afecta sobretot el nucli de Sant Esteve d'en Bas, les conductes incíviques derivades de la tinença d'animals de companyia, com són els gossos. A petició dels veïns, han pensat en una sèrie de mesures per fer pedagogia entre els propietaris que ahir es van explicar en una reunió veïnal. Educar en l'entorn de la tinença d'animals i tenir cura de les seves necessitats més bàsiques és un dels mals de cap que tenen molts ajuntaments en l'actualitat. No és un tema d'ara, sinó que molts ajuntaments ja fa anys que intenten posar remei, per exemple, a com portar el gos pel carrer, a recollir-ne els excrements o educar-lo per no molestar els veïns. Un d'aquests municipis és Sant Esteve d'en Bas, que ja fa temps que intenta buscar una solució consensuada amb els veïns per fer millor la convivència entre humans i animals.
Hem començat fent-ho així, aquí en Bas, Sant Esteve d'en Bas, perquè és el més gran, no per res més, i perquè hi havia, ells on hi havia moltes queixes, però a Joanetes també tenim problemes, altres llocs. Llavors, tot i que ho fem aquí en Bas, és una reunió oberta. A vegades es pensa que és només de grans ciutats, però aquí també estem en un lloc obert, de vegades deixen anar els animals abans d'hora, no per mala fe ni molt menys, sinó que no s'hi pensa. A través d'un procés participatiu al mes de juny i evitant taxes o multes, es va donar l'opció als propis veïns de portar idees per millorar en qualitat de respecte els uns als altres. La participació va ser molt bona i ara arriba el moment de posar en comú les idees per començar-hi a treballar. No només parlem d'aquest tema, parlem també de tinença d'animals responsable, que té a veure amb si el gos està moltes hores sol en un balcó, que això també provoca doncs, que faci lladri més i hi hagi més soroll. Per tant, és una mica un genèric. Sí que la demanda primera dels veïns era aquesta, però nosaltres ho hem englobat en una cosa molt més transversal de tinença d'animals. Un mapa amb els llocs més conflictius en aquesta matèria localitzats servirà de punt de partida per enganxar-hi una sèrie de cartells aleatoris conscienciant els veïns de les seves responsabilitats en aquesta matèria. També des del web de l'Ajuntament, a l'apartat La Vall en un clic, es podrà denunciar anònimament conductes incíviques en aquesta matèria. Tot per poder acotar la problemàtica i fer una convivència molt més cívica. Bé, doncs a aquesta hora ens acompanya Marta Teixidor, la tècnica comunitària del Consorci d'Acció Social de la Garrotxa, doncs, que ha seguit activament tot aquest procés de participació per aplicar aquestes originals mesures per la tinença d'animals. Benvinguda. Moltes gràcies. D'entrada, com han, de quina manera els veïns doncs, han pogut participar per dur les seves propostes fins al Consorci, fins al Consistori? Bé, el juliol es va fer una reunió oberta a tot el veïnat que volgués participar en aquesta iniciativa, en aquest procés participatiu, i es va analitzar una mica quina situació hi havia, no? Els veïns van transmetre doncs, quines situacions es trobaven en aquesta temàtica de tinença d'animals, de no recollir excrements o de no portar els gossos lligats, i allà van fer com una pluja d'idees en grups petits i van aportar propostes, idees, en diferents temes, en temes d'higiene, de seguretat, de sorolls, de tinença d'animals. Quins criteris s'han seguit per escollir-ne algunes d'aquesta pluja d'idees? Una mica els criteris que hem seguit és primer ser realistes, és a dir, veurem mesures que són complicades de fer doncs, perquè provoca que hi hagin taxes i l'Ajuntament sí que ha apostat per fer una cosa molt més educativa, molt més de sensibilització, però una mica els criteris era també en funció de dels àmbits, no? De dir, ostres, en tema d'higiene, doncs, què es pot fer, en tema de seguretat, què es pot fer, i en tema de sorolls, doncs, què es pot fer. I en diferents àmbits han sortit diferents propostes. Molt bé, veiem que són mesures no coercitives, que no persegueixen el cas diguéssim, a les males conductes, sinó educar també en el civisme per la tinença d'animals. Per ser així, us heu marcat un marge, un temps, per veure l'efectivitat d'aquestes mesures i si algunes es poden modificar, millorar? La idea és començar d'aquí 8 dies, 10 dies a molt estirar, amb una campanya amb cartells informatius que es penjaran a tots els llocs que s'ha localitzat del poble. Per tant, això sí que es comença ja. I la idea és, al mes de desembre, són accions que hem previst fins a final d'any, veure una mica com han anat per veure com es continua, no? Les accions aquestes, els cartells, per exemple. Una de les altres accions que tenim previstes és fer una xerrada per donar quatre eines o quatre consells a la gent que tingui un gos o que potser proper al Nadal, normalment a vegades es compren gossos o s'acullen gossos, doncs que tingui una mica d'eines de com gestionar un gos, com portar-lo pel carrer o com cuidar-lo. Hi hauria la possibilitat que potser alguna mesura que hagi quedat fora doncs, es comenci a aplicar Exacte. A partir de finals d'any. Sí, no? Potser a mesura d'anar portant aquestes mesures endavant en van sortint d'altres que els proposen els veïns. Doncs, Marta Teixidor, moltes gràcies per ser aquí a les notícies i aportar-nos, explicar-nos aquesta mesura com a exemple per possiblement aplicar-ho a altres municipis de la Garrotxa. Molt bé, gràcies. Canviem de qüestió. Turisme Garrotxa segueix oferint els paquets turístics per tal de captar nous visitants. I en aquesta línia ha participat en dues sessions de treball al Delta de l'Ebre i a Tarragona que han ajudat a contactar amb una vintena d'operadors internacionals per programar estades a la comarca i més d'un centenar d'agents d'arreu d'Europa. Turisme Garrotxa segueix impulsant i promocionant la destinació turística de la comarca als operadors internacionals. A través de paquets turístics que combinen la cultura, el turisme actiu, la gastronomia, el turisme rural o el benestar i la salut, Turisme Garrotxa ha portat a terme aquests dies contactes amb una vintena d'operadors internacionals perquè puguin programar estades a la comarca en breu.
Sempre que fem aquestes propostes i les activitats doncs, també acaben acompanyant i conformant doncs, una oferta total i uns paquets que quan els visitants doncs, arriben aquí el que veuen doncs, que és un entorn privilegiat però que realment doncs, es poden fer unes activitats respectuoses amb l'entorn i que acaben aportant doncs, molt més que una visita normal i sense guiatge com els que poden trobar en altres indrets. En el marc d'aquestes accions, Turisme Garrotxa ha acudit a dues sessions de treball amb agents i operadors turístics europeus. Una d'aquestes sessions ha estat al Delta de l'Ebre, vinculada directament a l'ecoturisme. L'altra acció es va dur a terme a Tarragona per tal de dur a terme contactes arreu del món especialitzats en turisme cultural. Poder trobar 20 operadors de cop en un parell de dies doncs, fa que aquest contacte directe doncs, es faciliti, que realment doncs, es pugui treballar molt més i al final doncs, els resultats, un cop es van a aquestes jornades, doncs, el trobem molt profitós. I per tant, ja fa molts anys que la nostra estratègia és continuar anant amb aquests workshops, amb aquestes jornades. Turisme Garrotxa difós el catàleg Experiències Garrotxa, publicació que agrupa aquests paquets turístics comercialitzats per les dues úniques agències receptives de l'Estat acreditades amb la Carta Europea de Turisme Sostenible. El PSC d'Olot reclama que s'ampliï la sala de cerimònies del cementiri d'Olot. El programa Pentàgon d'Olot Televisió, el portaveu Josep Guix, també ha explicat la proposta del grup de facilitar l'accés a aparcaments amb ascensor als veïns de Montolivet. El PSC insisteix a demanar a l'equip de govern d'Olot l'ampliació de la sala de cerimònies del cementiri de la ciutat. El grup defensa que l'espai que permet les cerimònies de qualsevol confessió religiosa és massa utilitzat perquè no ofereixi la màxima comoditat. Doncs per tant, s'ha d'ampliar. Hi ha un problema de zones verdes, que s'han de requalificar zones verdes, etc. Però bueno, això és un tema urbanístic, de tràmit burocràtic que s'ha de fer, però volem que es faci ja. El passat ple municipal va aprovar la moció del grup socialista per millorar l'aparcament a Montolivet. El PSC proposa que els veïns puguin accedir als aparcaments soterrats que es projecten al solar de l'antiga fàbrica dels Zamora i que s'estudiï si hi poden tenir accés a través d'un ascensor des de la ronda de Montolivet. Bé, jo penso que tècnicament l'ascensor és possible, però s'ha d'estudiar també, evidentment, no? Però vull dir que seria una mica el quid de la qüestió, que això si no ho fem ara, que estan a punt ja de fer els plànols d'aquest nou edifici, no ho podrem fer mai més, no? Per dinamitzar el sector del Carme, el PSC proposa fer de Can Secrest un campus cultural. On podríem ubicar potser l'Escola Oficial d'Idiomes, l'Escola d'Expressió, aquesta part de la biblioteca que s'ha d'ampliar doncs, podria anar allà, que fos una biblioteca molt pensada per aquestes especialitats que hi ha a l'entorn de l'Escola d'Art, etc. Per tant, sí que tenim idees interessants en aquest sentit i els posarem en el programa electoral. Josep Guix també ha opinat sobre la situació un any després del referèndum de l'1 d'octubre. Ha dit que no comparteix la situació de presó preventiva dels líders independentistes. No compartim doncs, que hi hagin alguns representants polítics que en aquests moments encara estiguin a la presó sense judici. Sobre la petició que el PSC va fer arribar a l'Ajuntament d'Olot arran del mural crític amb la seva formació, Josep Guix ha preferit no fer declaracions. Ara fem una breu pausa i a la tornada ens anirem a la sala del Turín d'Olot. I és que aquest dimarts al matí nens i nenes de tres escoles diferents van participar al Festival de la Fruita, que pretenia fomentar els bons hàbits alimentaris. I en esports, el Club Ciclista Infantil Olot reclama un circuit urbà per la creixent demanda ciclista a la comarca. No se'n vagin, tornem en uns minuts. Fins ara. Aquesta setmana, un centenar de nens i nenes de tres escoles de la comarca han participat al Festival de la Fruita, que s'ha dut a terme a la sala del Turín d'Olot i que pretén fomentar els bons hàbits alimentaris. L'activitat, que s'emmarca dins el projecte de recursos educatius, l'organitza l'Institut Municipal d'Educació i hi han participat un colliga. En el marc del projecte de recursos educatius organitzat per l'Institut Municipal d'Educació, aquest dimarts es va dur a terme una de les activitats que conformen el programa. Es tracta del Festival de la Fruita, que es va dur a terme a la sala del Turín i en la que hi van participar nens i nenes de tercer de primària de tres escoles de la Garrotxa. Aquesta activitat hi estan participant 114 alumnes. Està previst que hi hagi una segona edició del Festival de la Fruita perquè va creixent cada any i aquest any en farem dues. La pròxima serà el 19 de març i en total hi hauran passat uns 200 alumnes. És possible
L'objectiu de l'activitat és que a partir del joc els infants prenguin els hàbits de menjar saludable i per explicar-los-hi la importància en aquest cas de menjar fruita. És per això que un colliga hi ha participat i ha posat el seu granet de sorra. A través del joc, a través d'un espai lúdic que ens dinamitza un animador, en aquest cas en Charlie, doncs potenciem doncs, que els infants doncs, mengin fruita. I és que una de les gràcies del projecte és crear sinergies entre les escoles i la ciutadania, conjuntament amb les entitats. En el cas del Festival de la Fruita, activitats com aquesta ajuden a consolidar tots aquells aspectes treballats a classe. Doncs, les activitats que realitzem amb l'IME ens permeten consolidar, introduir i ampliar els continguts que treballem a l'aula. Ho vam fer a través d'una pregunta, una pregunta vertebradora, que era «Ets el que menges?». Ja fa 21 anys que la ciutat d'Olot té en marxa el projecte de recursos educatius i el que va començar amb 21 activitats per edició s'ha acabat convertint en 251. Actualment hi participen totes les escoles de la comarca. El Festival de la Fruita es tornarà a repetir a principis de l'any que ve a causa de la forta demanda. Per als que destaquen pel seu marcat caràcter esportiu. Aquest és el teu focus. Presentem el nou Ford Focus. Garatge Central, concessionari oficial Ford, us ofereix els esports. Aquest proper diumenge, Santa Pau viurà la 21a edició de la seva cursa de BTT. Enguany, les pluges han fet que els corriols estiguin molt bruts i, per tant, s'ha decidit fer passar el recorregut per les fagedes que envolten el municipi. Després de la Montcal Bike, els amants de la bicicleta de muntanya tenen una nova cita a la comarca amb la celebració diumenge de la 21a edició de la cursa BTT de Santa Pau. Es preveu que hi prendran part prop de 150 ciclistes, disposats a dur a terme dos recorreguts, un de 25 quilòmetres i un de 32 que discorren íntegrament pel parc natural de la zona volcànica, amb indrets com l'Oratori de Pedregudes, les Graderes del Cruscat, Matet, les Marrades o la Fageda d'en Jordà. La curta és un recorregut assequible perquè tothom el pugui disfrutar i llavors la llarga, a partir de que es desvia curta i llarga, és un recorregut ja difícil per gent que li agrada baixades difícils i pujades molt, molt difícils també. Un dels problemes que ha viscut la BTT de Santa Pau aquest 2018 és la influència de la meteorologia en el recorregut. La pluja caiguda durant l'any ha motivat a fer canvis per alguns senders a causa del seu estat. Aquest any el problema que hi ha hagut és amb tanta pluja que els corriols són molt bruts. Llavors també per això hem intentat anar molt per fageda, que són corriols que estan més nets i pràcticament els que facin la llarga potser faran 10 quilòmetres per dins de fageda. La BTT de Santa Pau arrencarà diumenge a les 9 del matí des de les instal·lacions del Club Poliesportiu del municipi. La pedalada no és federada, però s'ha contractat una assegurança per tots els corredors que hi prenguin part. La inscripció es pot fer anticipada a través del web curses.cat. Seguim parlant de ciclisme perquè els clubs de la Garrotxa segueixen insistint en la necessitat de disposar d'un circuit asfaltat exclusiu per la pràctica de la bicicleta. Després de la disputa de la Volta a la Garrotxa, els organitzadors celebren el nivell ofert pels corredors garrotxins, però demanen instal·lacions segures que permetin millorar el rendiment dels ciclistes i que no existeixen en tota la demarcació de Girona. El Club Ciclista Olot arrossega una llarga reivindicació, la creació d'un circuit adaptat per als ciclistes. Actualment és una mancança que creuen des de l'entitat Té la Ciutat. Els membres del club atribueixen la necessitat de la creació d'aquest circuit al creixent interès pel món ciclista a la comarca de la Garrotxa. El ciclisme en general aquí a Olot, a la Garrotxa, tot Girona està a tope, està pujant molt i necessitem un circuit segur, sobretot de cares a l'hivern, quan ve les nits, aquestes nits fredes, que la gent acaba de treballar, és fosc. Jo amb l'escola de ciclisme amb 70 nens, doncs, que pugui anar a un lloc tranquil per poder entrenar sense tants de cotxes. Des de l'entitat es feliciten que des de les preses ja s'hagin posat facilitats amb la creació del Bike Park, que utilitza el club per arrencar totes les seves activitats. Tot i això, falta encara l'impuls de la part asfaltada. A les preses ens van ajudar, ens van fer un circuit, un Bike Park, allà és on comencem a fer totes les activitats, ara ja hem començat. I bueno, ens falta aquesta part asfaltada, no? Que tant costa, que no ho entenc jo, perquè la veritat és que
no sóc polític i jo veig una necessitat bastant bàsica, no? Si tinguéssim un circuit, no iria solament el ciclista o l'infantil, que sinó també podria anar-hi molta més gent. Tothom. No? Ja siguin cicloturistes i tot això, que també... també els agrada entrenar, ens agrada entrenar, no, i triatletes. A l'hivern no saps on anar. No? El Club Ciclista Olot reivindica que qualsevol esport té la seva pròpia instal·lació, preparada per dur a terme les activitats necessàries, tot recordant que la ciutat ja havia tingut una instal·lació d'aquestes característiques en el seu passat. A més, creuen que és necessària per acabar d'impulsar la capital de la Garrotxa com a referent en el món ciclista. Els esforços del viatge, la soledat del principi, les decisions que cal prendre, la paciència en els primers fracassos. Ningú no va dir que fos fàcil, només que valdria la pena intentar-ho. Perquè en els moments difícils rebis tota l'atenció. A la Mútua General de Catalunya et donem cobertura integral del càncer amb els millors especialistes. Sempre al teu costat per oferir-te el que necessites. Mútua General de Catalunya, la més completa assegurança de salut. La Liber is Liber, la fira d'editorials independents de Besalú, arriba enguany a la seva novena edició, augmentant l'espai de l'esdeveniment. Això permetrà que més editorials, fins a un total de 63, siguin presents a la fira. La Liber is Liber se celebra aquest cap de setmana i, com sempre, comptarà amb multitud d'actes. Aquest cap de setmana a Besalú els protagonistes seran els llibres i els editors. La Fira de les Editorials Independents, la Liber is Liber, arriba a la seva novena edició augmentant l'espai de l'esdeveniment. A més de la ja tradicional plaça de Sant Pere, la fira ocuparà enguany també la plaça del Claustre, augmentant d'aquesta manera el número d'editorials. Això significa gairebé l'entrada de 15 editorials més. Per tant, la bibliodiversitat, que és aquest concepte que defensem, és a dir, llibres diversos i heterodoxos de qualitat, llibres que a vegades no arriben, doncs l'oferta amb aquest augment, evidentment, es sobredimensionarà. En total, enguany hi haurà 63 editorials independents d'arreu del país que presentaran els seus llibres. Com és habitual, a banda de la fira, la Liber is Liber ha programat prop d'una trentena d'activitats complementàries, enguany centrades principalment en la filosofia, el cinema i el periodisme, amb diàlegs entre personalitats com Isaac Lacuesta, Agustí Villaronga, Mireia Ros, Antonio Baños o Neus Tomàs, entre altres. A l'esdeveniment no hi faltaran tampoc els recitals de poesia, les presentacions de llibres, els tallers d'escriptura, les activitats infantils ni la música, amb un concert d'Adrià Puntí. L'Adrià Puntí, per moltes coses, és un referent i en tant que la fira és literària, nosaltres també el veiem com autor literari. Si un mira les lletres de l'Adrià Puntí, de seguida un s'adona que el seu vocabulari és riquíssim, no? A part de les seves qualitats estrictament musicals. La Liber is Liber es celebra a Besalú aquest dissabte i diumenge entre les 11 del matí i 7:45 del vespre amb una pausa al migdia. La programació completa es pot consultar a la pàgina web de l'esdeveniment, www.liberisliber.com. Els esforços del viatge, la soledat del principi, les decisions que cal prendre, la paciència en els primers fracassos. Ningú no va dir que fos fàcil, només que valdria la pena intentar-ho. Perquè en els moments difícils rebis tota l'atenció. A la Mútua General de Catalunya et donem cobertura integral del càncer amb els millors especialistes. Sempre al teu costat per oferir-te el que necessites. Mútua General de Catalunya, la més completa assegurança de salut. Arribem al tram final de les notícies fent un cop d'ull a la previsió meteorològica. El temps ha de seguir estancat, amb poca humitat, molt de sol i temperatures ben contrastades. El matí de dijous despertarà novament amb fresca. Demà, pocs canvis, seguirà el sol radiant. Lluís Mi Pérez ens amplia la informació meteorològica en uns minuts. Abans, repassem els que han estat els titulars del dia. S'eleva a més de 40 el nombre de menors migrats tutelats per l'administració arribats a la Garrotxa. Una vintena de joves estan allotjats a una casa de colònies entre la Garrotxa i el Pla de l'Estany des d'aquesta setmana. Alguns ajuntaments de la comarca busquen remei a la problemàtica de l'incivisme d'alguns propietaris de gossos que no recullen els seus excrements. A Sant Esteve d'Envà ja s'està treballant en aquesta qüestió després que els veïns hi hagin pogut dir la seva. El Club Ciclista Infantil Olot reclama un circuit urbà per la creixent demanda ciclista a la comarca. Des del club asseguren que mesures com l'adequació de l'espai Bike Park a les preses són un bon exemple a seguir.
La Fira de les Editorials Independents de Besalú, Liberis i Liber, arriba a la 9a edició. Un total de 63 editorials participaran a la Fira d'aquest any, que es celebrarà aquest cap de setmana i anirà acompanyada de diversos actes. Això és tot per ara. Més informació ja ho saben a lagarrotxadigital.cat i a les xarxes socials de la cadena. Seguim informant-los de l'actualitat més pròxima. Adéu-siau. Hola, què tal? Molt bon dimecres. Temps molt transparent les últimes hores. Déu-n'hi-do la humitat baixa que hem arribat a tenir i, per tant, molt bona visibilitat. Cel molt blau i aquesta transparència de l'aire que ha portat una diferència també molt important de temperatures entre el matí i la tarda d'ahir, per exemple, una oscil·lació tèrmica ben destacable. I alguns nuvolets simplement per fer bonic o per deixar sortides i postes a sol molt fotogèniques, com és el cas d'aquesta des d'Olot que va poder captar ahir la Mercè Reixach. Un temps que les properes hores també ha de seguir tranquil. De cara a dijous, molt pocs núvols. Una altra vegada, una atmosfera molt transparent, molt nítida, un cel molt blau. No hi haurà humitat, no hi haurà boires i les temperatures tornaran a ser molt contrastades entre el dia i la nit. Despertarem amb fresca, de fet, fins i tot amb més fresqueta en zones baixes del Fluvià que no pas aquest matí de dimecres. Dijous, per tant, despertarem amb temperatures mínimes de 7 a 10 graus, uns 7 graus de mínima a Olot. Per tant, haurem d'agafar una bona jaqueta. En canvi, durant la tarda, bermudes gairebé, perquè temperatures de 24 a 27 graus s'aniran estenent per gran part de la Garrotxa. 25-26 graus, les temperatures més uniformes. A la resta de comarques de Girona, el dijous, situació molt tranquil·la, molt pocs núvols, poc vent ja, no tindrem gaire tramuntana. I aquestes temperatures fresquetes al matí, però molt i molt suaus, càlides de fet a la tarda. I de cara ja a l'abans de previsió, cap al cap de setmana sí que tindrem alguns canvis de situació. De moment divendres no, divendres seguirem amb pocs núvols i unes temperatures molt suaus, però sembla, segons els últims mapes, que de cara a dissabte i sobretot diumenge, els núvols augmentaran i ja el diumenge amb ruixats que s'escamparan per moltes zones garrotxines, faran baixar també les temperatures. I aquests núvols fotogènics, en el cas del Pirineu, a la Plana Cerdana, una fotografia d'Antoni Lora, aquests cirrus que estaven formats a sotavent del Pirineu, déu-n'hi-do també la tramuntana que ha bufat els cims pirinencs, i una última imatge d'aquest cel encès a l'albada d'ahir, des de Montagut, fotografia de la Montse Aubert. Si de cas aquests quatre núvolets per fer bonic, però de moment, fins ben entrat el cap de setmana, no esperem pluges a la nostra comarca.